Bé, la veritat és que nosaltres som una empresa pública i estem bastant renovats, perquè com a empresa pública, que és el Consorci de la Zona Franca, estem en contacte molt directe amb les empreses privades i estem fent coses de manera conjunta, com per exemple promocionar la indústria 4.0 amb un edifici que és el D-Factory que hem fet allà a la propi polígon de la Zona Franca. Per tant, i sí que hi ha parts de l'administració, com nosaltres, que estem molt al costat de les empreses i que són molt dinàmics. Altres parts és evident que s'han de millorar i que han de ser més receptives a la velocitat que requereix avui el món econòmic, que va a la major velocitat que hàgim vist mai a la història. La col·laboració público-privada és el que nosaltres fem cada dia. Cada dia. Nosaltres acabem de fer el Barcelona New Economy Week fa escassament 2 setmanes i és un esdeveniment sobre nova economia que el fem justament en el D-Factory i en el qual col·laboren moltes empreses públiques, però també moltes empreses privades. I parlem sobre els reptes d'aquesta nova economia, sostenibilitat, talent, salut, aviació, etc. Primer ens ho hem de creure i hem de fer que aquest país, Catalunya, però sobretot la regió metropolitana de Barcelona, torni als orígens, i els seus orígens són industrials. Són orígens industrials i molt competitius. Per tant, aquest ADN ja el tenim, i el que cal és saber que tenim el talent, que tenim un espai urbà, una regió metropolitana, un país que ja formen part, diguem-ne, d'aquesta història industrial, i hem de recuperar això i hem de tirar endavant amb el que ja tenim, que és molt. Jo crec que aquesta reindustrialització no només s'aconseguirà, sinó que serà una potència, una altra vegada industrial referent al conjunt d'Europa.